Si és possible, per avui. I diu així, diu, no em fas por tu, em faig por jo. Em fa basarda el fàstic que em provoques, l'embrutiment que em fas sentir. Una repulsió immensa, la teva arrogància, la teva innocència fingida, el meu menyspreu, la meva arrogància rabiosa. Pagant incompetent, intel·lectual negat. Sí, n'hi ha que et temen, portaveus cínics del teu terror mecànic, simple. De tots els llocs on no ets qui mana, en fuges com del buit. No tens res més, cap més vincle amb mi que el teu poder. I no em fas por. Tu sí que en tens, i fas ben fet. I de fet, aquí no caldrà, però en molts llocs on vaig els he d'explicar què és, perquè la gent es pensa que les portadores és per posar-hi geranis. No? La majoria de llocs les portadores hi tenen, o hi tenim, no passa res, queden molt bé, no tinc res. Però crec que nosaltres sí que sabem el que és una portadora i sí que sabem el que és la barema. De fet, també és un poema molt lligat a aquest temps i molt lligat a un record d'aquí davant. Faig gran, oblido noms. Ostres, davant de l'església, recordeu, no surt el nom, és igual, a Can... Una casa, vols dir? Sí, una casa. Davant de l'església? Sí, que hi tenien a l'època de la barema i buidaven les portadores i estaven totes les portadores apilades allà, passaves pel carrer. Era per dir la Mercè, de cap d'uns galletes. Devia ser, exacte, pot ser. Ara es va morir la Mercè, no fa gaire. Sí, que eren pagesos, sí. Pot ser. És l'olor aquesta del vi, si no els que teníeu, els que bramàveu, els que no teníeu a casa, els que no, quan anàvem a... Sí, nosaltres anàvem a comprar el vi de la Roser, doncs quan obria la trapa aquella, no? Sí. Això em sembla que és molt músic. En fi, i és un poema una mica trist tot, però la imatge té a veure amb aquest record de les portadores buides al final de la barema, aquella olor. Suspecte, es diu, suspecte. Baf de dol especular, enyor de la barema, una portadora buida a la tardor, endolcida i aspra, enllardada, apilada amb tantes altres. La desaparició no és una desaparició, és respirar el vapor eixut que identifica el buit de cada espai desocupat. La mort no és una mort i no és suspecta de poder ser mirada amb ulls condescendents, sancionadors, psiquiàtrics. Quan s'acaba una postguerra? Dol i derrota, la fúria continguda, això sí que m'interessa, això sí, com es deixa de ser un excombatent. És una idea, quan ja el raïm no hi és, però queda l'olor, queda... Molt bé, me'n queden uns quants encara, ho diem nosaltres, que de tant en tant guanyem. És una de les petites victòries que he descobert els últims anys, sobretot, és la jardineria. Cada cop, ostres, plantes una cosa i surt, la podes bé, de tant en tant. Espera, ho sento, però jo no tinc... No, ja ho sé. He parlat abans amb tu, Que vagi molt bé. Adéu. I es diu Victòries. La fulla verda, intensa, de l'hibiscus, el verd més temperat de l'olivera, que s'hi contrasta i fa dos verds, el verd que mig s'apaga de les heures, el verd mat i aombrat dels xiprerets, la fulla verd foscana del llorer, el verd quasi perfecte de la planta que era una tija morta i va enfilar-se una bignònia heroica, el verd tebi dels cactus i el verd més ters que fa l'aigua encapçada dels arbres de jade, el verd d'anar perdent, d'haver perdut, i el verd de les victòries sense retribució. I un ratolí fosc, que s'ha amagat sota les estanteries dels llibres de versos. Les dues vespes negres amb qui ara comparteixo l'olor del gessamí. El dragonet clapat de gris i negre i treu el cap, m'observa aquest pardal que no té por. La tórtora insistent i que ara ja no ho diu, ara que sé que torna un cop i un altre cop damunt l'ampit
damunt cada racó visible per dir-me adéu, ara que sé que ets tu. Molt bé, és el de les torres. Doncs, a veure, em queda el 3, em queda el 5, el 6, el 8 i el 10. El 3? Ah, molt bé. Aquest és curiós perquè els de la moral l'heu triat i l'heu tingut a la pissarra. I jo pensava, com se'ls he pogut posar aquest? I ho vaig tornar a llegir i vaig dir, home, no, sí, deu poder llegir aquest, no? El poema es titula Equilibri, sí? I no estic segur de què va, però sí que crec que deu anar de la tossuderia. Per què no ens rendim? És una pregunta aquesta, no? De motius per rendir-nos en tenim molts, no? Però nosaltres som unes maquinetes que no ens rendim. O ens costa, no sé, una cosa. Equilibri. Gestionar la impotència, la inviabilitat d'una vida digna, la insuficiència de reconeixement, la fragilitat de l'equilibri. La venjança no necessita justificar-se i és un mecanisme de reparació. Evidentment tothom ho sap i tothom fa que ho oblida. Per què no rendir-se? Per què resistir? Per què lluitar fins a extenuar-se fins a l'autodestrucció? El temerari intenta alliberar-se de la por. El covard intenta conviure. Si em permets, Esteve, I tant, em va arribar una pregunta quan vam pensar res a les xarxes i te l'hem de traslladar. A qui repara la venjança? A qui? A qui repara la venjança? A qui repara? Segurament a ningú, Segurament a ningú. Sí, però... Però tots sabem que seria una manera. Que la venjança, evidentment, es pot portar a terme, i de fet em sembla que s'ha portat a terme repetidament moltes vegades, no? Però és clar que la venjança genera una cadena de més dolor que demana més venjança i la reparació no acaba. Però sí que m'interessava aquesta idea de dir, ostres, hi ha moments en què voldríem una reparació, sabem que aquesta és una via i com decidim oblidar-ho, com decidim que no ho sabem, això. No ho sabem, que la venjança seria una manera. No n'estic segur, no soc un bon teòric de la venjança. Però sí que és veritat que això, que és una cosa que... I crec que diu molt de nosaltres, que decidim aparcar. L'última frase que em diu... Sí, és això, la diferència entre el temerari i el covard, que al final has de decidir si una cosa o l'altra, una mica, una barreja. El temerari és el que tira, no? I el temerari intenta alliberar-se de la por. Jo no crec que els temeraris no tinguin por, senzillament tiren i pensen, bueno, sí, me n'oblido que hi existeix. I la diu, el covard intenta conviure. Conviure? Molt bé. Sí, amb aquest a vegades faig un acudit, si me'l deixeu fer, ja el vaig fer a Sant Llorenç, no de perdonar, està repetita, però és que és veritat. De tant en tant faig cursos d'escriptura. Vaig a Girona, tinc una aula d'escriptura i molt sovint els meus alumnes, quan posen molts adjectius, els dic que ets un covard. Escolta, tria el bo, què vol dir 3 adjectius per una cosa? Tria el que li toca, busca fins que trobis el que hi va. A vegades funciona, a vegades no, però trobo que és molt covard posar molts adjectius. Llavors aquí, allò que passa als mestres, als professors, que quan ens contradiem molt. I aquí potser em vaig passar d'adjectius, ja ho decidiré vosaltres. Es titula Fregant, de fragància, de fregant. Torno a anar nu a un bar de nit. Una dissenyadora industrial acabada de graduar i fa de cambrera, fa la caixa amb calma i deixa que els últims clients s'acabin les copes sense pressa. M'acabo la cervesa i quan sóc a la porta em diu adéu. Els carrers estan deserts i travesso
places buides. M'atura en sec la flaire d'un tiler que m'ha fet sentir sorprès, agraït, fragant, net, desorientat, recompensat, estrany, sol, gran, privilegiat, trist, observable, maldestre, a la deriva, orfe, perfumadís, perdut d'enyorament, desitjós de poder seure una estona al costat d'una mare acollidora, frisós per enfilar-me a l'arbre i arrencar-ne l'olor, irrellevant, inconsistent, inalterable, desajustat, petit, viu. Doncs anem a veure poemes nous. Vilanela de la Netedat. Ja veureu que la Vilanela té una cosa que és que costa molt d'explicar, és millor sentir-ho, ja ho veureu, però el primer i el tercer vers els has d'anar repetint, en determinats moments els has d'anar repetint. Això és una mica endimoniat perquè quan dius un vers després l'has de fer servir 5 vegades o que s'assembli 5 vegades. Ara ho veureu. Vilanela de la Netedat. Dutxada i redutxada, la verdura, espàrrecs, carbassó, col, esvergínia, vesteix un bodegó amb arquitectura. Són 3 escorredores en postura d'Ohio, de Kentucky i West Virginia, amb 3 o 4 capes de verdura, falcades i apilades a una altura que fa patir que tot de cop s'inclini a vinclar-se i a pisar l'arquitectura. Jebú de plom és com la criatura que surt de la piscina i és la sínia que es buida i fa catúfols, la verdura rentada i esbandida, la conjura per portar el virus fins a la ignomínia, tot ho obsedeix i ho desarquitectura. La vida era misteri i aventura, deliris de vendre armes a Abissínia, i ara alcem bodegons d'arquitectura i ara dutxem com ronya la verdura. Primera Vilanela. Ja faríem una altra una mica més sentida i també molt mascafina, em sembla. Aquesta és la... no sé si hi ha antropòlegs a la sala, però em sembla que hi ha una cosa molt mascafina que són les rieres. No sé si amb això estaríem d'acord o no. I després hi ha una teoria que hauríem d'explorar, que és que no sé si els mascafins som una mica rierats, diguéssim. Vull dir que la major part de l'any som tranquils i més aviat eixuts i més aviat, sí, un rosolinet que va fent, no? Però quan ens agafa la rierada, diguéssim, ja pots començar a córrer. No ho sé, és una teoria, l'hauríem d'estudiar. Aquí en aquest cas també és una història d'una fulla, d'una riera, i no llegeixo, i es titula Vilanela d'Enyor, i és això, és un poema enyorat. Vilanela d'Enyor. Us he perdut i no us deixaré enrere. Els anys van endavant com una roda o com la fulla en l'aigua de riera. Em sobta un borinot que s'esparvera, la tórtora salmant la seva coda, que us he perdut i no us deixaré enrere. Us duc a coll i bé com de bandera i us duc dins meu com si encapcés un node, com si ploguéssiu i jo fos riera. Us sento al pols i em ve una polseguera d'ecos revolts, de veus, tot s'acomoda. Us he perdut i us duc sempre al darrere, com una processó de primavera, com uns onzeig, un xiu-xiueig, un so de còdols rentats per l'aigua de riera. Les fotos també hi són una espera que no té espera. Aigua, sals i ioda, no us he perdut i no us deixaré enrere, sou fulles que ha fet barques la riera. Aquesta Vilanela és una lleganya i es titula Vilanela insomne i ja es veu de què va, no? Si diu algun renec, tots som ajudats aquí sempre. És d'allò quan no pots dormir, que se t'acumulen les idees i dius, ara per què estic pensant en això?
Vilanela insomne. No puc dormir, la son no m'acompanya. El cap a ple de mal de caps i nics i a l'ull se m'hi ectoplasma una lleganya. Sense xupluc, campana d'espadanya, la nit m'agafa lluny dels bons amics i estrany perquè la son no m'acompanya. Estrany com la llavor en la terra estranya o un pobre al casament d'uns oncles rics, borrós que l'ull me'l tanca la lleganya. El pensament tenaç s'estiraganya i és com un préstec fet a tipus fix. No dormiré, la son no m'acompanya ni m'acompanyarà. La son, la danya, el sexe imaginat i el porno X, també l'enganxifó de la lleganya. Collons, i puta son i puta Espanya, per què m'he de comprar una Thermomix? No puc dormir, la son no m'acompanya i a l'ull se m'hi ectoplasma la lleganya. I és marranot, com que he vist que tots tenim una edat aquí, m'ha semblat que podíem fer un poema marranot. De fet, és un fals poema marranot, però és marranot, o sigui que... Bueno, llavors, no només inaugurem aquest poema, sinó que això ho podreu explicar tota la vida i a tota la vostra parentela i tothom. I això constarà a la història, això va passar per primer cop a la Biblioteca de Massana. Com que vaig acabar les Vilaneles i el confinament no s'acabava, vaig decidir inventar-me una estrofa. Això dic, això no s'ha fet mai, això és original, no existeix. Llavors vaig inventar una estrofa que es diuen els onzets, un onzet. Un onzet ve d'11. I la idea és una mica adaptada del sonet. El sonet són 14 versos, 2 quartetes i 2 tercets. Llavors el que he fet és mantenir les 2 quartetes, però pelar-ho, diguéssim, acabar-ho amb un tercet. En lloc de fer 2 tercets, fer-ho un. Llavors surten 11 versos. Per acabar-ho d'arrodonir, els versos són d'11 síl·labes. Sí? És un vers que en català no es fa gaire, i per tant, però que dona moltes possibilitats i que vaig decidir jo, això ho estudiaré. I un dels personatges que surt a Ulls al bosc, però hi ha un personatge que es diu l'Estrany. No em pregunteu qui és, però és un estrany, jo no el conec. I un amic poeta que tinc em va dir, escolta, has de fer més versos d'aquest de l'Estrany. Jo, bueno, provaré. Doncs en aquests onzets hi apareix una mica aquest estrany, que és un personatge mig de somni, mig de... com m'enrotllo. Va, el poema es diu Darrere. Tu busques l'estrany, l'esperes, al darrere teu, amb tu i engrapant-te els cabells, queixalant-te el coll i aquests pòmuls vermells i els sents al mirall i saps que no té espera. La roba s'estripa i fa plecs i s'altera i els ulls s'humitegen de llavis vermells i els ulls ressegueixen el plor dels cabells i l'estrany no hi és i el busques perquè hi era, talons alts i cames i pell confiada, la ferocitat, la feredat, la fera, la força i els límits, l'ànsia il·limitada. Ho deixem aquí.